bona tarda a aquests que ens seguiu des de casa i molt bona tarda a tu, Núria Lázaro. Ja pensava que t'estaves oblidant de mi, Lluís Benzal, molt bona tarda. Ja sentim aquí el sorollet dels bastoners, dels tabals, i això vol dir que avui comença la Festa Major de Cardedeu 2021. Comença i, malauradament, per vosaltres a casa ens haureu d'aguantar aquesta tarda. Una vegada més, aquí, aquests casats. Però bueno, jo crec que és pitjor aguantar-nos a nosaltres que el fet de que la festa, un any més, segueix condicionada per la Covid-19, però ja estem totalment fets a aquesta pandèmia i a la normativa i a les coses que hem de fer bé per poder gaudir de la Festa Major. Us ho sabeu de memòria, però és molt important que us ho recordeu. Heu de ser responsables. Sense la responsabilitat de tots no podríem fer actes com els que veieu aquí amb tota aquesta gent que tenim darrere. Sobretot, ús de mascareta, gel hidroalcohòlic. Si no porteu la mascareta, segurament haureu d'anar a casa a buscar-ne una. I de gel, hi ha uns dispensadors a cada acte, vull dir que no us preocupeu si no porteu el vostre potet, que també estaria bé, però no passa res. Com us diu la Núria, es tracta de seguir les normes de l'organització, les normes vitals que portem ja convivint amb elles tot aquest temps. I sobretot, el més important, si us trobeu malament abans de sortir a casa, abans d'anar a l'acte, sisplau, quedeu-vos i connecteu amb Televisió de Cardedeu perquè emetrem en directe molts dels actes. Exacte, si us heu quedat sense entrada ens podeu seguir en directe en alguns d'aquests actes. I molt important dir que nosaltres som una tele local comunitària feta per voluntaris i per socis. Ho fem tot de manera altruista, per tant, primer de tot, si des de casa ens esteu veient, teniu ganes de fer tele, podeu venir. I si teniu ganes d'ajudar, també ho podeu fer fent-vos socis, perquè ens anirà molt bé i ens ajudarà moltíssim, la veritat. Una altra forma d'ajudar-nos és que quan ens veieu gravant els actes i veieu que la càmera s'enfoca, mireu-nos, somrieu amb els ulls, passeu-vos-ho bé, perquè totes aquestes imatges les podreu gaudir aquest setembre, com sempre, en el recull de Festa Major. Un recull que, a part de cobrir tots els actes i els moments més divertits i importants, també té un videoclip. Exacte, i sobretot i les pífies d'aquesta gent de Televisió de Cardedeu que va fotent la pota mentre intenta gravar les coses. Doncs malgrat la Covid, ens esperen 5 dies de Festa Major a 17 espais, que es diu d'hora, però són moltíssims llocs. Nosaltres almenys ens haurem de triplicar per anar tots. Hi ha més de 8.500 entrades que es van exaurir rapidíssim. Són xifres inimaginables, però clar, la festa cada cop ha hagut de fer-se més gran per tenir més espai i poder conviure. D'aquests 17 espais, el primer és aquest on ens trobem avui. Estem a la plaça Joan Alsina per començar la Festa Major. I demà comença la Festa del Polvorí, la festa autogestionada, on? Al pàrquing de Can Mills. Igual que l'any passat, estaran allà. Com us dèiem abans, nosaltres farem alguns directes, no els podem fer tots, hi ha molts espais, ja ens agradaria. Tenim igualment alguna, bueno, alguna no, tenim una Garitocamp que ha muntat el Mateu Camps, que ens està veient des de la tele, una de les persones que fa que això sigui possible. Des d'aquí li volem donar totes les gràcies des de part de la tele i de part de tothom. Sense ell, la Festa Major no podríeu seguir des de casa. Tot i així, a part d'això que jo m'estic enrotllant, primer directe des d'aquí, plaça Joan Alsina, el no seguir, si ara veurem el que és, i el pregó aquest any a càrrec de l'Òscar Orbezo en suport, bueno, per donar les gràcies a la xarxa de suport mutu. Un acte que és molt important per nosaltres és el concert a l'escenari del Polvorí aquest divendres de la guanyadora d'Operació Paqui, la Uxue Souto. La vostra guanyadora, la que va escollir aquest any, podrà gaudir del seu premi, que era cantar a l'escenari del Polvorí per Festa Major. A part, diumenge, si ens voleu seguir, serà un dia rodó per nosaltres. Ens podeu seguir cada dia, però diumenge hi haurà un munt d'actes. Primer, començarem al matí a les 12 amb els entremesos del 15, un acte que ja fa uns 5 anys jo crec que estem fent en directe. A la tarda, a les 6, podreu veure els petits entremesos i després, al vespre, podreu gaudir de les nones i del concert de Bres de Gitano per tancar aquesta Festa Major. Com sempre, un tancament de luxe amb el Nono i els companys de Bres de Gitano, que sempre acompanyen amb música moltes de les festes. Exacte, molt divertit. Si us heu quedat sense entrada, ho podeu seguir des de casa i us intentarem transmetre l'energia que hi hagi a la plaça. I la Núria us parla d'entrades, i és que és així. L'aforament és limitat, hi ha un número d'entrades controlat per cada acte. Vosaltres les haureu reservat i molts d'aquests actes ja tenen entrades exaurides. Però què passa? Si no podeu venir, què és el que us demanem? Doncs mira, si no podeu venir és molt important, anul·leu les vostres entrades. Per exemple, que n'heu agafat 6 i només en voleu 4, doncs entreu a Entrepolis, les heu d'anul·lar totes, el pack de 6, i en torneu per agafar 4. Si no voleu venir o no podeu venir, doncs les torneu totes directament i no passa res. I si us heu quedat sense, no passa res perquè entreu,
potser en algunes que no en quedaven, ara us sortirà, i si no, veniu els dies dels actes i si queden entrades o llocs lliures, us deixaran passar. Correcte, ara mateix estava veient imatges de les cadires i de la gent aquí asseguda amb la mascareta i potser heu vist algun forat. Si esteu a casa i encara teniu ànims de venir, us podeu apropar i, com veieu, hi ha espai suficient per darrere encara i podríeu accedir a aquestes cadires que no estan sent ocupades en aquest moment. Per tant, això, o sigui, convivència. Si no heu de poder venir, anul·leu, truqueu i si no teniu entrades i teniu el mòbil que us ha caigut a la font perquè heu tingut una nit disfrutona i el teniu en arròs, doncs apropeu-vos a l'acte, que si queden cadires, com diu la Núria, us deixaran passar. Si heu d'estar a casa confinats, doncs ens podeu seguir a nosaltres des de Ràdio Televisió Cardedeu, que si no és un directe, serà una càmera que tindrem allà i si no, com us deia el Lluís, ens podreu veure al setembre. El Polvorí ja ho van anunciar en el seu Instagram, que han guardat algunes entrades per a aquella gent que vulgui anar directament allà. Aneu a primera hora, això sí, perquè volaran segurament, i les agafeu abans d'entrar i entreu. Això. No dubteu, eh? Encara queden entrades per alguns actes i sempre podeu anar revisant per si alguna ha estat anul·lada. Una altra cosa molt important, i avui en dia tots anem amb el mòbil a sobre i estem tot el dia fent fotos, és el concurs de fotografia. Concurs de fotografia que fa anys que es fa aquí a Cardedeu. És un concurs de fotografia a través de l'Instagram. L'únic que heu de fer és fer fotos als actes de festa major i penjar-les al vostre Instagram utilitzant l'etiqueta FMCardedeu21. I amb aquest hashtag, junt amb el fet d'etiquetar alguna de les organitzacions i col·laboradors de festa major, és el que us permetrà participar en el premi. Un premi que jo crec que no us l'espereu, perquè o sigui, ni Operació Paqui té tants premis. Exacte, mira, primer de tot, podeu guanyar un abonament de 8 entrades pel Cinema Esbarjo i pel Teatre Auditori de Cardedeu fins al desembre d'aquest mateix any. El carnet familiar d'amic, el Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu i una ratafia de la iaia Maria. Això és important. Que està molt bona. La reproducció impresa de 10 fotografies d'Instagram triades pel guanyador. I el que a mi més m'agrada d'aquest premi, que tot el que estic dient està en el primer premi, és un dinar per dues persones o un sopar a l'antic casino de Cardedeu. També podreu guanyar una maqueta... Això era una altra cosa. Això és d'objectiu Paqui, perdoneu. I us preguntareu, i el segon premi i el tercer, quina diferència tenen? Pues, en realitat cap ni una. L'únic que canviarà és el lloc on podreu gaudir del vostre sopar. Si quedeu segons d'aquest concurs, sopareu per dues persones o podreu demanar el dinar per emportar... Sí, dinar, crec que no fan sopar. És dinar. El cas amb l'olla. Exacte. I si guanyeu el tercer premi, gaudireu de fins a 50 euros per dues persones a la guingueta. Jo només diré que són uns premis que estan prou bé i jo vaig guanyar una vegada sense saber que estava participant. Vaig posar l'etiqueta i vaig guanyar el primer premi. Llavors, crec que val la pena. La nostra tècnica de so, que s'ha aficionat ara a la Susana Cabiscol, s'ha aficionat a la fotografia. Doncs si en fa 20 fotos, penges 20 i participes, doncs 20 vegades. Que en fas 1.000, doncs participes 1.000 vegades. No hi ha límit de participació. Una fotografia que potser està fent la Susana ara mateix és apropar-se als gegants. Veiem a Ramon Berenguer, a Peronella, i aquest gegant Montseny, que té 7 braços amb diferents elements, que això, com sempre, us expliquem als entremesos. Ja veig que tu coneixes bé, això podria ser una de les fotografies guanyadores. Recordeu, hashtag i etiquetar alguna de les organitzacions col·laboradores. Que no recordeu les normes, entreu a festamajorcardedeu.cat i allà teniu tot sempre explicat tot per saber com dir participa. Les bases del concurs, però també els actes, totes les curiositats de les figures que veieu que no sabeu qui són, tot ho podeu trobar allà. Fins i tot el pòster, un pòster fet per José Miguel Álvarez, que a nosaltres ens agrada tant que no sé si... Ens hem customitzat, jo de dia i el Lluís de nit, superxulo. Diguem que hem aconseguit convertir Festa Major en una cosa com més de còmic, més entretinguda. Mira, ara veiem com tenim la jove, la colla jove de Diables, petits, amb els garrins, els petitons, sí, amb els garrins. Els babies. I és que avui el no seguici és una mica això, és fer un tastet de totes aquestes colles. A banda de tots els actes que podeu trobar en el programa, que és molt extens, que hi ha 17 actes, que trobareu milions de coses, tant al Garito com al Polvorí com a la Festa Major de Cardedeu, el Museu Arxiu Tomàs Balvei fa també especial Festa Major, podem dir. Sí, jo vaig allà, toco el timbre i entro. Gairebé, mira, el dia 13, 14 i 15 fan visites guiades a les 12 del migdia.
unes visites per la farmàcia de Tomàs Balvei a Cardedeu, que el Lluís la coneix prou bé. Molt bé, jo vaig fer tota una visita que està gravada i que podeu gaudir al canal de YouTube de Televisió de Cardedeu. Doncs us fan una visita guiada per aquesta farmàcia a les 12 del migdia, totalment gratuïta, però això sí, amb tema aforaments i tema Covid, heu de reservar entrada. Mira, ho podeu fer a través del telèfon 93 871 30 70 o enviant un correu a museu@cardedeu.cat. Què més poden fer? Poden gaudir de les exposicions permanents. Una d'elles també o és... temporals. Temporals, sí. Una d'elles és la que vam també portar a totes les seves artistes, i és aquest recull de diferents arts plàstiques d'impressió. Empremtes gràfiques en nom de dona a la planta de baix del museu. Que és molt interessant i que recull artistes de tota aquesta zona al voltant de Cardedeu, entre elles una artista d'aquí, de Cardedeu. I tenen una exposició ara al museu sobre sexualitat, superimportant pels més els adolescents de casa, i podeu anar a famílies amb els vostres fills. És unes exposicions que fan conjuntament amb el CAP Can Borràs sobre sexualitat, i en aquest cas la d'ara, la d'aquests mesos, sobre pornografia, un tema bastant important i del qual, en veritat, és un tema tabú, no? I molt important que un museu com aquest, que és un museu local, doncs tracti aquests temes. Estan veient imatges de tot el públic que ens acompanya aquí a la plaça Joan Alsina. Cada cop hi ha més cadires omplertes, menys buides, una cosa que fa goig veure-la, però potser hi ha a casa una cosa que no saben d'aquesta plaça i del lloc on ens trobem. Si no ho saben, van una miqueta tard, perquè és una cosa que a tot aquest any ja se n'ha parlat bastant, que a més surt en el llibre Cardedeu desaparegut del nostre Ricard Sant Jaume. I he de dir que també al museu els dijous fan una activitat que es diu És dijous fent barris, coneixen diferents barris. Van venir a conèixer el barri de l'Estalvi i van explicar l'anècdota que us dirà ara el Lluís. I això, o sigui, aquesta plaça era el cementiri fa 100 anys i després es va moure. I ara fa 100 anys que el cementiri està al lloc on està ara, vull dir que... Doncs això, Núria, sembla que està a punt de començar, així que potser que nosaltres deixem aquest espai buit per la gent que ha de passar perquè no seguissi. Nosaltres no ens callarem perquè seguirem de comentaristes darrere de les càmeres, no ens veureu, però anirem comentant el que passa perquè conegueu qui són les figures, qui és la gent que passa per aquí a la plaça, però deixem pas als veritables protagonistes.
Doncs ja estem aquí preparats, sentim la música de fons. Sisplau, haters, a Twitter. Si diem sentir, escoltar, no ens matxaqueu, eh? Eudald Balcells, si ens estàs veient, no et queixis dels nostres outfits, ni de les nostres paraules. Nosaltres, pues, també estem una mica nerviosos, perquè és festa major i no sé. Però en realitat sí, comenteu per xarxes amb nosaltres, al Twitter, a l'Instagram, tant el que veieu com ara que tornem a veure aquella gegantera amb els tres gegants més reconeguts aquí a Cardedeu. Comenteu i gaudiu d'aquesta estona amb nosaltres. Comença la festa major, però de fet la festa major fa una horeta que ha començat. I és que des de fa bastants anys la festa major comença amb la galejada d'inici. Què és la galejada d'inici, Lluís? Doncs la galejar el que significa és celebrar una festa amb gran soroll, especialment amb salves d'escopeteria, en aquest cas amb els nostres trabucaires. Llavors ells, en teoria, han passejat per diferents places galejant amb els seus trabucs. Després us explicarem qui són els trabucaires. I a la mateixa hora s'ha fet el repic de campanes, que a mi és una cosa que m'encanta. Jo he de dir, jo no he anat a moltes festes majors, quasi sempre estic aquí a Cardedeu tots els dies, i és una cosa que només he vist aquí, però no sé, perdoneu-me si es fa altres llocs, però trobo xulíssim, que és el repic de campanes per donar la benvinguda a la festa major. Afortunats que som la Núria i jo, hem pogut viure un repic de campanes al campanar. En directe. En directe. Fa molt de soroll, espanta quan no estàs preparat, però realment, com diu la Núria, és algo espectacular, és un acte espectacular. A més, fa uns anys que el repic de campanes ha deixat de ser en directe, en directe no és una persona que les toca, sinó que són automatitzades o, us acabo de fer un spoiler, si no ho sabíeu, òbviament suposo que sí, no hi ha ningú amb una corda tocant la campaneta, però el dia de festa major, aquest primer dia, es recupera aquesta tradició i normalment hi pugen nens també, és com un acte xulo per això, i llavors el toquen durant 5 minuts, crec que és, que ressonen, repiquen les campanes del campanar de l'església de Santa Maria. Com veieu, totes les colles s'estan preparant aquí al voltant de la plaça Joan Alzina. Aquí tenim els diables, tenim Lucifer i la Diablesa. I tenim a les diferents colles, hem vist també bastoners, els gegants, també he vist els trabucaires, i heu vist a la gent asseguda, que és una cosa molt estranya. En un seguici. I és que no és un seguici, sinó és el no seguici. Ben bé no tenim molta idea què passarà en aquesta plaça. Faran, suposo, lluïment totes les entitats implicades, però que al final sense elles no hi hauria festa major, no? I el cor de la festa major són les entitats i ho fan les entitats. El Procicat no permet fer seguici, però sense el seguici no hi hauria festa major. Per tant, han decidit fer aquest no seguici. Veurem en què ens sorprenen, què fan a la plaça Joan Alzina. Veiem els petits capgrossos, entre ells el Follet Verdet, que és de les últimes figures. Follet Verdet, un personatge molt conegut aquí a Cardedeu. Us dèiem abans que queden entrades per a alguns actes, són poquets, però si entreu a Entràpolis o si no, a festamajorcardedeu.cat podeu trobar aquesta, la web d'entrades us redirigirà i podreu veure de quins actes en queden entrades i si no ja us ho hem explicat i podeu anar
i veure si en queden. I una cosa que jo li deia al Lluís, hi ha 17 espais, per tant, potser el que fan en aquest espai no t'agrada, però dius, ostres, jo m'he anat al jardí de la Lola Anglada i a mi m'interessa saber què hi ha allà dins. Doncs vaig a l'acte i ho veig, que també és xulo conèixer altres llocs de Cardedeu que no sempre els mateixos. I una cosa que no hem comentat del seguici, que ara m'he recordat i ja em callo, ja deixo que el Lluís digui alguna cosa. Aquest any el seguici s'havia de fer des de la plaça de Llibertat al barri de Poble Sec i acabar aquí a la plaça de Joan Alzina, i és per això que es fa des de la plaça de Joan Alzina, el no seguici. Això que hem escoltat és una galejada dels nostres trabucaires per donar senyal de que això està a punt d'iniciar-se. I ara, si no parlo gaire, és que a mi els trabucs, els petardos, igual que la nostra companya Ariadna, no ens fan gaire gràcia, llavors a mi els ulls se'm tanquen i el Lluís us explicarà què estan fent els trabucaires. Mentre esperem, ja veieu a casa nens i famílies que es tapen les orelles com la Núria, perquè el soroll és fort, espanta i a vegades no estem preparats. La Núria us deia, tenim 17 llocs, alguns són molt coneguts, com el Teatre Auditori, el Pati de Vila Paquita, la plaça Sant Joan, on està el museu i l'Ajuntament, però us deia, el jardí de Lola Anglada, o potser no ho he estat, bueno, o no ho he estat mai a la Granja Viader. I aquest any... O al pati de l'Institut Pla Mercè, que és un altre dels espais. Així que la Festa Major aquest any també és una forma d'aprofitar per fer cultura i visitar Cardedeu. Conèixer Cardedeu, exacte. Si I tenim ja els trabucaires a punt per començar la Festa Major. Ells no ho faran aquí davant, òbviament, no tiraran, no sé com es diu això, els seus trabucs aquí davant de tothom. Les seves salves, exacte. És que ells és un expert, jo us he de dir. Cada any els presenta pels entremesos i ell sap de què van. I us explicarà una mica quan va néixer, perquè són bastant nous, no? Sí, van néixer el 2012 amb la finalitat de galejar i totes les festes i aplecs que tenim aquí a Cardedeu. El que recreen són els fets d'armes ocorreguts a Cardedeu el 7 de novembre de 1873 durant la Tercera Carlinada. I aquest és el so que dona el tret d'inici a la Festa Major, una mica desagradable per a alguns, però sentir-ho sí que vol dir que comença la Festa Major, que a part d'avui el sentirem dos dies més. Un d'ells segur que els fa més gràcia uns que altres, Lluís? Que és a les despertades, que jo us dic, les despertades són molt d'hora, si teniu ressaca potser no us agraden, però els trabucaires es fan uns esmorzars i tenen una ratafia, perquè si no ho sabia, tenen la seva pròpia ratafia i saben festejar com cap altra colla d'aquí de Cardedeu. Veieu aquí tots els nens amb les orelles tapades, jo sóc una d'elles, però tota la plaça està igual, ja us ho dic. Els identificareu ràpid també els trabucaires per la seva indumentària, que sí, Núria? Doncs sí. No es consideren ni militaristes ni carlistes, però tenen uns trets amb els carlistes. Per exemple, la seva roba. Van de color blau i vermell amb aquesta boina, i és que és la indumentària dels fets que van ocórrer aquell 7 de novembre. Sí, o sigui, van vestits com els integrants d'una partida d'irregulars cardins, no? Amb la boina vermella, correcte, la guerrera blava, abillada amb la peculiar detente, bueno, en aquest cas posa aturat bala. Però, si us hi fixeu, no tots van vestits de blau i de vermell, perquè entre ells hi ha un personatge molt conegut. Bueno, avui no hi és. Està el dia dels entremesos. Ja bueno, està fent spoilers. Ja estic fent spoilers. És el mossèn. Llavors, per conèixer el mossèn, haureu de connectar amb nosaltres al 15. O si teniu entrades, veureu en directe, però si no, ens podeu seguir nosaltres. I fins aquí... sembla la galejada final. La gent aplaudeix. Jo no sé si d'alegria, perquè ja s'ha acabat. Aquesta petitona cardedeuenca no sap si tapar-se les orelles o aplaudir. I a continuació, després de les galejades, de les salves, dels nostres trabucaires... Comencen a entrar a plaça una altra cosa que ens encanta, que és després dels petardos, el foc. És que m'apassiona, ja t'ho dic.
I ja ho estan veient, el berro aquí pintat, que forma part de la plaça. Comencem els garrinets, amb aquest foc que ens encanta. L'Ariana ho està patint i jo més. Com veieu a pantalla, els tres garrins, els fills del berro, que formen part dels joves. Recordem que és un no seguís, és a dir, no veurem com les figures ballant. Això es podrà veure el dia dels entremesos i els petits entremesos, al matí els grans i per la tarda els més petits de la casa. I avui el que estem fent és com si fos el seguici, en aquest format de no seguici, la gent sentada, i les colles aniran passant segurament més d'una vegada. Els petits garrins acompanyats dels tabalers petits, també. La colla jove de Diables, bueno, veiem aquí, estan fent una mica de lluïment, però com dic, no seran els balls que es podran veure el dia 15 a la plaça, que és on veritablement les colles es lluiran. En quant als diables, en quant als dimonis, en quant a figures i en quant a tabalers. Hi ha diferents actes on sí que els podreu veure, a part dels entremesos. A veure, us explico. Divendres 13 a les 10 del vespre hi haurà la carretilla de jove, més l'espectacle de foc, a càrrec dels Diables de Cardedeu. Durarà una horeta i serà a la plaça Sant Joan. No ho gravarem en directe, però si no teniu entrada, nosaltres tenim una petiteta càmera que us mostrarà el que passa a la plaça aquell vespre. I jo crec, Núria, que podríem ara deixar una estona de silenci i gaudir, perquè sí que veurem ballar alguns dels Diables, veurem molt de foc i molta llum aquí a la plaça d'aquesta colla de Diables de Cardedeu que va néixer el 1993. I fins aquí els Diables, els tabalers, els dimonis. I arriba el moment de donar pas a la colla dels gegants. Quines són aquestes figures, Núria? Doncs mira, en pantalla ara veiem el gegant Montseny. Jo en directe, en persona, a qui estic veient és el Ramon Berenguer IV i a la Peronella d'Aragó, els gegants de Cardedeu, acompanyats de tota la colla.
dels gegantons, del Follet Verdet, de totes les persones que formen els gegants, dels seus músics i del gegant Montseny. Característiques del gegant Montseny. Doncs mira, el gegant Montseny té quatre cares. Cada cara representa una de les estacions de l'any. I després té sis braços. A casa podem intentar endevinar els diferents elements. I, jo us diré que hi ha un que és molt característic d'aquí a Cardedeu, que és un postre molt sec, que tenim un concurs de la Fira de Sant Isidre, i aquest postre típic d'aquí és, Núria... El borrego. A part, com veieu, hi ha raïm, hi ha bolet, hi ha la campana d'aquí, de Cardedeu. I per donar-vos detalls, saps quan mesuren les figures? No tinc ni idea. La veritat és una cosa que a vegades em pregunto. Doncs tant Ramon Berenguer com Peronella mesuren 3 metres d'alçada. I, estranyament, totes dues figures pesen bastant igual. 49 quilos pesa Ramon Berenguer i 47 pesa Peronella d'Aragó. Com a dato anecdòtico, els gegants van néixer a Cardedeu vora el 1910, no són els que estan aquí. Els que hi ha aquí, tals com els coneixem avui, el Ramon Berenguer IV i la Peronella d'Aragó, són de 1953. Això sí, l'any 2009, per la Festa Major, es va fer un canvi d'estructura i vestits nous, dissenyats i confeccionats per Tete Company, basant-se en pintures i gravats del segle XII. I també van renovar el vestuari dels geganters. A part, els acompanyen les figures petites. Entre elles van renovant. L'última va ser el Follet Verdet, que potser l'heu vist. I aquí sembla que acaba l'actuació del No Seguici de la colla dels gegants, que la continuaran, aquest No Seguici. Els o les bastoneres, amb diferents colles. Tenen una colla, no sé com els hi diuen, ja us enterareu pels entremesos, si la colla dels petits o dels menuts. La però... colla infantil. La colla infantil. Són molt petitetes i petits, els veiem aquí moníssims entrant colla, a la plaça. Núria, que es poden apuntar des de primera primària. Amb 5-6 anys ja poden participar els bastoners. Doncs veiem que hi ha bastantes i bastants bastoners apuntats, o sigui que molt bé. Crec que és una cosa xula fer, no? És guai. Mira, jo crec que és guai. A part, és que el Ball de Bastons narra en forma de dansa la lluita entre dos bàndols, que es distingueixen clarament pels colors del faldellí i del mocador. Aquí a Cardedeu, en aquest cas, són blaus i vermells. I aquests petitons els gaudirem als petits entremesos de diumenge a les 6 de la tarda. I entren a plaça la colla gran de bastoners. Bueno, jove, la colla jove, no? Bueno, no, tenen dues colles, la infantil i la colla... Bueno, sí, queda una... això és una colla intermitja, sí, però... T'explico curiositats? Mira, l'estructura bàsica del Ball de Bastons acostuma a ser
una doble renglera de 8 balladors, com podeu veure ara mateix en pantalla. Es poden afegir grups addicionals de 4 balladors, que els hi diuen quadres. I tot i que les diverses colles han introduït altres estructures, com el cercle o balls de 6 balladors, els balls acostumen a ser curts i aproximadament d'un minut. Amb elements centrals de ball són els cops de bastó amb els altres balladors. Nosaltres estem veient aquí el que passa davant de la plaça, però realment estan fent un seguici donant la volta al que vindria a ser la plaça, i mentre aquí uns van ballant i van fent les seves mostres, doncs els altres cremen. Una cosa a comentar de, les músiques de, dels bastoners i, dels balls és que aquí a Cardedeu tenim un ball fet, o sigui, un ball de Cardedeu, de la colla, fet per ells amb una música pròpia, Lluís? Correcte. És una música pròpia amb 4 parts i, en general, les melodies, com la que esteu escoltant, són, són tonades senzilles. I ara sí, ara ja ha arribat el moment de la colla gran de bastoners que estan a punt d'entrar a plaça per ballar. Avui no donaran tot, com diu la Núria. El dia important per les colles és el dia 15, els entremesos del 15 i els entremesos petits que es fan a les 6 de la tarda. Petits entremesos, sí.
aplaudiments a la plaça Joan Alsina pels nostres bastoners, per la colla gran. I ara arriba un moment que jo crec que pot ser molt entretingut. Estem esperant, com us deia la Núria abans, les colles van fent la volta sencera al seguici. Entren els ministrelis, que són els músics d'aquesta festa major. Estaran els entremesos, els veurem. També són cares conegudes de, per exemple, el Dia de Gitanes, molts d'ells apareixen i durant la festa major sempre ens acompanyen. Alguns d'ells a les matinades, d'altres acompanyaran a les despertades, als entremesos, a molts actes. Són una figura molt important i de vegades molt oblidada. Així doncs, escoltem una miqueta Ministrelis mentre acaben de fer la seva contribució a aquest No Seguís, sí? I aquí veiem com desfilen la colla de trabucaires. Abans els hem sentit, els seus trabucs, i ara els estem veient aquí entrar amb mascaretes o amb el seu buf blanc, amb un mocador blanc com a mascareta, que estan donant pas, creiem, a una de les figures més representatives, i que això sí que podem dir que només ho tenim aquí a Cardedeu, i que aquest any ve amb carro, perquè l'any passat ens el van perdre, el carro característic d'aquesta persona, i aquest any per aquest No Seguís sí que el porten, entrarà a la plaça amb ell. Esperem que ara, no l'hem vist de moment, jo encara no l'he vist, i és, mira que és difícil no veure'l, també t'he de dir. Com dèiem, ara era el torn d'un personatge molt conegut a Cardedeu. De moment no l'estem veient per aquí, possiblement sigui perquè s'estigui preparant. I és que aquest any tenim doble ració del nono, l'últim dia, les nones. Això sí que no ens ho treu ningú, això sí, dalt de l'escenari i la gent sentada, com l'any passat. El passeig mestre Alexandri, però aquest any, doncs un altre espectacle que presenta aquest mateix vespre a les 10 al Passeig Mestre Alexandri, amb un espectacle que es diu Guilty. Així que ja sabeu, si us agrada el personatge més irreverent, que ens treu els colors, que ens diu les veritats a la cara i sobretot que ens fa riure, i amb aquest toc d'humor, humor negre, aquest és el vostre any. Podreu gaudir del nono fins a dues vegades. L'últim dia amb les nones, i avui a veure amb què ens sorprèn amb aquest espectacle. No sabem realment què farà dalt de l'escenari. Jo crec que riurem bastant. L'any passat van haver-hi algunes petites incidències, però aquest any ja veurem què passa. I nosaltres doncs us deixem aquí amb unes imatges del que està passant a la plaça Joan Alsina. Tenim preparats una altra vegada els garrins, i mentre el públic està aquí, com sempre, assegut, no ens podem moure amb la mascareta, seguirem gaudint d'aquest No Seguís i les petites sorpreses i píndoles de cada una de les colles.
i torna a ser moment de la colla de geganters de Cardedeu. Tornarem a veure ballar per Onella d'Aragó, a Berenguer IV, a les petites figures i els petits capgrossos i al gegant Montseny. Jo segueixo convidant-vos a intentar esbrinar els sis elements d'aquests sis braços. Ja us hem dit abans que el borrego és un d'ells i que les seves quatre cares són les quatre estacions de l'any, la primavera, l'estiu, l'hivern i la tardor. Us deixem amb la colla de geganters, perdó, aquí ballant a plaça. I hem vist desfilar en aquest no seguici els gegants per segona vegada i arriba un altre moment que és tornar a gaudir d'aquesta colla infantil de bastoners, com us hem dit, un grup fet per dues rengleres de 8 balladors on es confronten dos bàndols, el bàndol de color vermell i el bàndol de color blau, com veieu a les seves faldilles, els faldillons, els seus mocadors. Thank you.
tornem a tenir a plaça, aquí a la plaça Joan Alsina, per gaudir els Ministrellis, els músics que, com us deia la Núria, ens acompanyaran durant molts actes d'aquesta festa major, tant als entremesos com ara i en diferents moments. Així que us deixem amb la seva música i la seva diversió. Bona nit i bona festa major. Després d'aquest seguici que aquest any hem fet a la inversa, el públic ha estat assegut i les colles han passat, ara passarem al pregó, per la qual cosa volem fer un pregó proper, participat, per la qual cosa us demanarem que, amb calma, mantenint l'ordre de les fileres i sobretot les distàncies de seguretat que ja tenim, us aneu apropant filera per filera fins aquí endavant, vale? Més o menys a aquesta alçada que sóc ara, i donarem pas al pregó. Així que de forma endreçada i a poc, si us aneu avançant amb les cadires, si us plau, moltes gràcies. I a casa, si esteu veient aquestes imatges i no sabeu què està passant, distàncies, és que arriba el moment del pregó. Vale, escoltarem primer l'alcalde i després tindrem el pregó, com ja ens deia la Núria. Amb l'Escar Orbezo, en suport a la xarxa de suport mutu, en agraïment, volia dir. El que s'ha demanat al públic és que ara sí, com la resta d'actes celebra sobre l'escenari, que mantenint l'ordre de files s'apropin, mantenint les distàncies, les mascaretes, a l'escenari per poder gaudir tant del Parlament, del nostre alcalde, l'Enric Oliver, i del pregó que donarà l'inici i la benvinguda a la Festa Major de Cardedeu. Així que ens quedem aquí i ara, quan estiguem a punt d'escoltar tots dos parlaments, tornarem a connectar. Molt bé, doncs, mentre anem acabant de col·locar, molt bé, doncs moltes gràcies, ara que ja hem avançat. Després us demanarem l'exercici invers, vale? Com que tindrem una activitat de foc, us demanarem que torneu cap enrere
¿vale? Però bueno, us, el que deia, sembla que ho tinguem assajat. Doncs, sense més, donaré pas a l'alcalde, el senyor Enric Oliver, que donarà obertura en aquest pregó de Festa Major 2021 de Cardedeu. Ara escoltarem a l'alcalde de Cardedeu, l'Enric Oliver. Bé, molt bona nit. Moltes gràcies per ser aquí. La plaça Joan Alzina fa molt goig avui. Estem molt contents de ser aquí a la plaça Joan Alzina, a la plaça del barri de l'Estalvi, per celebrar aquest moment d'inici de la Festa Major. Jo seré molt breu perquè ràpidament passaré la paraula a l'Òscar Robezo, que farà el pregó amb referència a la xarxa de suport de Cardedeu. I, per tant, jo només quatre paraules. Quatre paraules, simplement. La primera, per recordar que Cardedeu sempre, i també en Festa Major, no és no, i només sí és sí. Cardedeu es posiciona contra la violència masclista i també contra les agressions homòfobes. La segona, perquè he dit que seria breu i aniré per feina, la segona és una qüestió que no caldria dir, ja ho sabeu, estem en un moment complex de salut pública, també en Festa Major hem de preservar les mesures de seguretat i per tant us demanem que en Festa Major, tot i que és moment de xerinola i que la gresca convida, doncs mantinguem les mesures de seguretat, que ens cuidem, que ens vigilem i que seguim els protocols establerts per l'organització en tots els espectacles i en cada moment. Segur que ho farem bé. Cuidem-nos, que ens hi juguem molt. La tercera seria per dir que des de que la setmana passada van sortir la possibilitat de reservar les entrades dels diferents espectacles, que són molts enguany per la Festa Major, ha tingut molt èxit. Ha tingut molt èxit i estem molt contents de que així sigui. S'han repartit gairebé unes 12.000 entrades en aquests moments. Per tant, això ens fa molt contents i estem segurs que serà una Festa Major molt lluïda. D'altra banda, en contrapartida, el fet de que hagi hagut un gran èxit, molta popularitat en aquesta sortida d'entrades, ha fet que molts dels espectacles hagin exhaurit les seves entrades. Per tant, us demanem, per favor, que si algú en aquells primers moments va voler reservar alguna cadira en algun espectacle preveient que hi podria anar o que hi volia anar, si acabat resulta que no hi pot assistir, si us plou, us demanem que allibereu el seient perquè ja prou difícil és mantenir les distàncies i reservem algunes entrades, alguns seients lliures, que no siguin excessius i que això ho pugui gaudir alguna altra persona que d'entrades havia trobat que estava exhaurit. Per tant, us demanem aquest exercici de responsabilitat i de solidaritat. I ja està, he dit que seria la quarta per acabar. És dir que això, la Festa Major, és producte del treball de molta gent i treballa amb moltes entitats, associacions, la comissió de la Festa Major, molts treballadors municipals, en especial de l'àmbit de cultura, però també de brigada, de neteja viària i d'equipaments, de comunicació, policia local i també, com cada any en festes populars, els amics de Protecció Civil. I per tant, per tota aquesta gent, sabem que sense ells no seria possible i us demano per ells un aplaudiment. I res més per part meva. Us deixo amb l'Òscar Robezo, amb el seu pregó i amb la xarxa de suport. Visca la Festa Major i també un aplaudiment per l'Anna, m'ha acompanyat interpretant en llengua de signes. Moltes gràcies. Fins aviat. I mentre es puja l'Òscar Robezo, fem un petit resum del Parlament curt i breu que ha fet el nostre alcalde, donant les gràcies a la brigada. Escoltem a l'Òscar Robezo i el pregó de Festa Major. A continuació farem el pregó que donarà inici a la Festa Major d'enguany i ja us puc avançar que farem un pregó pioner a la història no només de Cardedeu,
sinó del món. És una promesa. Abans, però, de posar-nos en el pregó, deixeu-me recordar-vos que aquest pregó és un agraïment immens i un homenatge a la gent de la xarxa de suport mutu de Cardedeu. Us en recordeu quan va començar la pandèmia i estàvem tots tancats a casa i no hi havia cap material? Doncs la gent de la xarxa de Cardedeu, amb tot de cardedeuencs i cardedeuenques que van treballar a casa seva, gràcies a moltes empreses que els van donar molt material, van portar material a la gent de Cardedeu, a diferents hospitals, a moltes residències de gent gran o a la presó de Quatre Camins. Us donaré quatre dades i m'agradaria que les celebréssiu com si fossin gols d'en Messi. La gent de la xarxa van fer i repartir gratuïtament 14.500 mascaretes. 6.000 bates quirúrgiques. 4.200 davantals també quirúrgics pels hospitals. 2.300 casquets. I 7.200 pantalles protectores. I no només això, quan va acabar el confinament, van seguir amb aquesta xarxa solidària per famílies desfavorides. I ja porten repartides més de 1.200 paneres de fruita i verdura per famílies necessitades al nostre poble. Sé que la gent de la xarxa és per aquí i per fora també hi ha una altra gent que ha sigut clau en tota aquesta operació. Mentre tots estàvem tancats a casa i no podíem sortir, la gent de Protecció Civil podien circular i portar material a les cases perquè la gent les fabriqués, i als hospitals i a residències i a tot arreu perquè tothom tingués material protector pel virus dels collons. Gent de la xarxa, sou els nostres herois. Sou uns cracs i sou els nostres ídols de veritat. Vosaltres sí que sou ídols. I sou com m'agradaria que fos el meu poble. Un poble en xarxa, actiu, interactiu, proactiu, reactiu, propositiu i juliu. O sigui que moltes gràcies, gent de la xarxa. Us havia fet una promesa. Farem un pregó que no s'ha vist mai a la història ni de la humanitat ni de la animalitat. Per tant, doncs, la millor manera de fer l'homenatge a la gent de la xarxa de Cardedeu és fer un pregó especial. Per tant, doncs, cardedeuencs i cardedeuenques, guardeu a la memòria la data d'avui, perquè avui farem una cosa que passarà a la història. Perquè avui farem el primer pregó en xarxa del món. Demano, sisplau, que pugin a l'escenari l'Helena, l'Aniol i en Quim, que seran bàsics per fer aquest pregó en xarxa. Que ningú s'espanti, les normes seran molt fàcils de seguir. Penseu que està fet perquè fins i tot a Llinars es pugui fer algun dia. Molt fàcil. Quan en Quim aixequi la bandera groga, crideu, Cardedeu! Quan l'Helena aixequi la bandera blava, crideu, Ajuntament! I quan l'Aniol aixequi la bandera vermella, crideu, Festa Major! Festa Major! Fem una prova. Bandera groga, Cardedeu! Cardedeu! Bandera blava, Ajuntament! Ajuntament! I bandera vermella, Festa Major! Festa Major! També durant el pregó m'aniré adreçant als homes i als nens, i a les dones i a les nenes. Per tant, cardedeuenques!
cardedeuenques? Sí! Cardedeuencs? Sí! Molt bé, nois. Som-hi, esteu preparats? Sí! Estem a punt de passar la història. Cardedeuenques? Sí! Cardedeuencs? Sí! Malgrat el virus dels pebrots, ah! Tindrem... I la pagarà... Sí, perdoneu, eh? Entenc i comparteixo l'entusiasme per dir Cardedeu i Festa Major. Però dient Ajuntament, em sembla que us ha passat per alt unes quatre dades. Us les dono. Impost de l'aigua, impost d'escombraries, impost de clavegueram, IBI, multa de zona vermella, multa de zona no vermella. Jo us proposo Ajuntament... Buu! Tornem-hi, doncs. Cardedeuenques! Sí! Cardedeuencs! Sí! Aquest any, malgrat el virus dels pebrots, a Cardedeu... Sí! Tindrem... Sí! I la pagarà... Sí! Perquè la gent de... Cardedeu! No ens arronsem. Som gent de garito, d'embalat, de pista coberta, de polvorí. Som gent de moral impecable. De fet, som de gent de moral acabat de pintar. I encara que... ens obligui a estar asseguts i amb mascaretes, no renunciem de cap manera a la nostra... Hòstia, ho esteu fent de conya, tu. Els de Llinars ja s'haguessin perdut, aquí. Cardedeuenques! Sí! Cardedeuencs! Sí! És la festa del poble i per al poble. I és per això que el pregó de la... El pregó de... El feu vosaltres i no un xitxarel·lo proposat per la... Que feliç que estic de veure-us, ciutadans! Feliç de veure ciutadans, no, això no està bé, no. No, perdó, que feliç que estic de veure-us habitants de... Cardedeuenques! Cardedeuencs! Crideu ben fort i que se senti fins... Com a poble lliure i sobirà que sou, la... De... Començarà només quan vosaltres ho proclameu. Per tant, doncs, i ara sí que és la definitiva, Cardedeuenques! Sí! Cardedeuencs! Sí! Que comenci quan vosaltres digueu, i només quan vosaltres ho digueu, de manera festiva i solemne, que ara mateix ja... Sí! Comença la vostra... Moltes gràcies a la Niol, a l'Helena, en Quim i a l'Anna Armadà. Molt bona festa major, la vostra. I aquí acaba el pregó de festa major fet per l'Òscar Orbezo, acompanyat de gent de la xarxa d'ajut mutu i la interpretadora de signes. Com ens deia, era un pregó especial, un pregó fet en xarxa. Ens han demanat que entre tots cridéssim que la festa major de Cardedeu la paga l'Ajuntament malgrat el virus del pebrot. I la idea era que entre tots participéssim i cridéssim festa major, Cardedeu i Ajuntament i donéssim entre tots l'entrada a aquesta festa major de Cardedeu. També recordem el Parlament de l'alcalde, l'Enric Oliver, que ha estat molt curtet, molt ràpid, però tenia quatre punts molt importants. Un era que la festa major és un treball en comú. La brigada, neteja, policia, per la gent de cultura... Després que la venda d'entrades ha estat un èxit. Nosaltres dèiem 8.500, importen més de 12.000 venudes ja. Demanaven això, que dèiem abans, que cancel·lem
si no hem de poder assistir als actes que hem reservat. Que recordem que la Covid està entre nosaltres i que és una... per conviure entre tots i una qüestió de salut pública, que respectem les normes de l'organització, la mascareta, gel hidroalcohòlic i la distància. I el més important, el primer punt de tots, no és no. Cardedeu es considera una ciutat, una vila antimasclista, antihomòfoba i en contra de les agressions masclistes, homòfobes, contra el col·lectiu LGTBIQ+. Així que aquesta festa pertany a tothom i aquesta era la intenció del pregó, que tots cridéssim a la vegada com un poble en comunitat, que la festa major la paga l'Ajuntament i que el virus no ens esgarrarà aquesta festa. I fins aquí això, com deia el Lluís, el pregó, el no seguís, i ara continuaran aquí amb la carretillada, també hi haurà el nono, i així acabarà aquest primer dia de festa major. Ja ho sabeu, ens podeu seguir a través del canal 38 de la TDT, a rtbc.cat, i si us ho perdeu podreu veure el setembre i el nostre canal de YouTube, que allà quedarà penjat. Nosaltres ens acomiadem, ens veiem aquests dies i molt bona festa major a tothom. Bona festa major.